Hola i benvinguts a un nou Grammar Video. Avui concretament parlarem de question words. What, where, how far, how long, how much, how often, how many, whose, why, when, who or what. Els question words es fan servir, s'utilitzen per fer preguntes, evidentment. I és important saber què vol dir cadascun d'ells en català. Però també és important saber en quina situació es fan servir. Per exemple, what, per preguntar sobre les coses. Per això vol dir què. Who, per preguntar sobre les persones. Per això significa qui. Per preguntar sobre el temps fem servir when, quan. Per preguntar sobre una raó, el per què de quelcom, fem servir why. Per la possessió, per demanar de qui és una cosa, whose. Per preguntar sobre un lloc, where, on. Per preguntar sobre l'estat d'una persona o d'una cosa, how, com. Per preguntar sobre la quantitat, how many, quants, how much, quan. Per preguntar sobre la durada, how long, quan. Per preguntar sobre la freqüència, how often. I sobre la distància, how far. Ara veurem un per un. Si tu veus una resposta com aquesta, it's a mouse, i el que estigui en verd, hem de crear aquí una pregunta, la resposta de la qual sigui el que està en verd. What is this? It's a mouse. What? Què? In the afternoon. Per quina paraula començarà la pregunta? When? Molt bé. When do you have tennis lessons? Podria ser qualsevol altra pregunta. L'important és que encerteu el when, que encerteu el pronom interrogatiu. Fine, thanks. How are you today? D'acord? Molt bé. Seguim? It's on the chair. Where is the book? It's on the chair. Where? On the chair. It's Anna's. Aquest apòstrof ens indica que parlem de la possessió. Whose is that car? It's Anna's. Because I'm learning English. Because. Raó. Why are you here? He's Tom, my brother. Persona. Who is that boy? It's 2 hours. How long is the movie? How long? 2 hours. 5. How many cities have you got? How many? 5. It's 50 euros. How much? It's 200 meters from here. Distancia. How far is your house? She's 50 years old. Edat. How old is your aunt? The blue one. Which do you prefer? Which? Per triar. Recordeu fer sempre els exercicis que acompanyen aquest vídeo. Apa, fins aviat!